El moll d'en Ballena, al Port de la Selva, ha estat l'escenari de la quarta regata popular de rem en llagut tradicional català. L'organitza l'equip de rem Cap de Creus i compta amb el suport logístic de l'Ajuntament del Port de la Selva. Des de les 11 del matí els participants han pres part en les diferents regates. Una dotzena de tripulacions han competit en les categories masculina i femenina davant d'un nombrós públic. Hem participat 12 tripulacions i cadascuna de les tripulacions hi tenim 6 bugadors i un timoner. I ens han pujat 2 tripulacions de Badalona, del Club Bétolo, que ens han fet el favor i han pujat amb la seva embarcació i així hem pogut celebrar la regata amb 3 embarcacions en lloc de 2. Ja que una la vam perdre a la llevantada d'aquest any i encara estem intentant recollir els diners per poder-ne aconseguir una altra. I després la participació ha sigut de voluntaris de gent de tot el poble que han vingut a donar un cop de mà perquè volien i de tots els de l'associació de rem que més o menys hem anat fent feina per tal de poder celebrar la regata i la intenció sempre és portar l'esport aquest, el rem, cap al nou jovent, que no es perdi i intentar prosperar. Aquesta és la quarta edició d'aquesta regata amb una embarcació de 7,40 metres d'eslora, 2 de mànega i uns 300 quilos de pes. El rem ha sigut sempre aquí en el poble una manera de pescar. De fet, les carreres de rem, les regates de rem, diguem, es van posar de moda quan la gent venia a vendre el peix a rem. Llavors, que contractaven gent que vingués només a remar per portar el peix de mar fins aquí, per ser el primer de vendre, perquè el primer de vendre és el que el ven més car, no? I llavors va ser aquí que va començar, diguem, a tirar endavant les regates, però això ja fa molts anys, quan les barques encara només anaven a rem. I arran d'aquí, nosaltres som d'aquí del poble i sempre ho hem vist molt, això, ens agrada molt el mar i ens agrada molt l'esport. I arran d'aquí hem anat organitzant aquest equip de rem, l'associació esportiva, i aquesta regata ja fa 4 anys que l'organitzem més o menys els mateixos i ja veus, la col·laboració en general és molt bona i la gent hi posa moltes ganes. Aquesta activitat posa els joves en contacte amb l'esport i a més recupera una embarcació pròpia de la Mediterrània i de la història local. Que tot això arrenca als anys 80, on els municipis de la Costa Vermella i de la Costa del Cap de Creus organitzen una lliga, que és la Lliga Cap de Creus Cap de Sant Vicenç, i això va fer que gairebé pràcticament tots els ajuntaments compréssim llaguts catalans. Aquests llaguts catalans a finals dels anys 90 van quedar en desús i ara fa uns anys un grup de joves d'aquí al Port de la Selva han recuperat l'afició pel rem i han organitzat aquesta regata on és evident que hi ha una competició, però el que hi ha és un lloc de trobada, un punt on gent de diversos mons es troba per remar aquest dia. La jornada, que ha finalitzat amb una sardinada popular, ha proclamat guanyadors l'equip femení Les Verges del Carme amb noies de diferents poblacions de l'Alt Empordà i en la categoria masculina els Macintosh, amb remers del Port de la Selva i altres poblacions de la zona.